Saps qui fa 40 anys? Qui és que fa 40 anys? Oh, ja es conserva de bé. Hi ha molts joves, té molt bon rotllo. I els grans també, perquè sempre tenen ulls per nosaltres. I sempre està per tot arreu, fent batalles i barrietes. I quan va néixer, jo feia 20 anys. El jovent és una gran escola i pels meus nebots la seva segona casa. I vàrem aportar 5.000 pessetes. I la vam fer tan grossa que hasta va venir la Guàrdia Civil. Per molts anys a la primera ràdio-televisió del país. Per molts anys a la televisió de casa.